S'Albufera és un espai on l'aigua configura el paisatge i fa possible una gran diversitat d'ambients. Llacunes, canals, canyissars, salicorniars. A cada indret viuen unes espècies pròpies. Ànneres, agrons, petits aucells, cames llargues, peixos o anguiles. Les poblacions veïnes utilitzaven s'Albufera per caçar i pescar, per a l'obtenció de sal, arròs, canyet o bova i també per pasturar el ramat. Quan s'abandonaren les pastures, l'extensió de canyet va créixer molt i es va fer més densa. Les llacunes, de poca fondària, necessàries per a l'alimentació de moltes aus, gairebé desaparegueren. Per recuperar aquest hàbitat, els gestors del Parc Natural descartaren la utilització de maquinària o de foc i optaren per la pastura extensiva de vaques de raça mallorquina, uns animals capaços d'alimentar-se a les zones inundades. I bé, les feines d'un bestiar és obrir zones d'aigua lliure i després, com aquest espai d'aquí, crear tallafocs, perquè no sentin focs de fora. I el que fan és anar menjant i així disminuint tot el que seria la matèria vegetal que se troba a la zona. Bé, la vaca mallorquina és una vaca rústica molt forta. Si vos fixeu, és de caire petit, on té l'oronell blanc molt marcat, de cap estretó. Després podem trobar dues vertents, una més negrosa i una més roja. Aquesta negrosa també, si veiem, té a la part de dalt més marronenc, la part de dalt més marronenc i la part baixa és més negrosa. El maneig del bestiar requereix feines de control sanitari, rotació de pastures, construcció de tancats, així com el conreu de gramínies i lleguminoses per l'alimentació suplementària dels animals. A principis de tardor, el bestiar es trasllada a la muntanya veïna de Beniàtria i al Parc Natural de Llevant perquè durant l'hivern l'aliment disponible és insuficient. En alguns punts concrets s'utilitzen també els cavalls de la Camarga. El cavall, la diferència de les vaques és que per obrir puestos molt tancats fan més feina, mengen més i obrin més. I les vaques serveixen més per mantenir la zona quan ja la tens més o menys quan tu la vols. Els resultats del control de la vegetació mitjançant pastures han estat espectaculars per a la biodiversitat del parc. S'ha recuperat una extensió considerable d'aigües lliures i d'aquesta manera la densitat d'hivernants s'ha incrementat més del 400% d'ençà de la creació del parc. Espècies sabants raríssimes com la queca, l'esplugabous i el toret ara hi crien, i els agrons són més abundants. També han crescut les poblacions de peixos, amfibis, tortugues d'aigua i orquídees de prat. Al mateix temps, el Parc Natural de s'Albufera ha contribuït a recuperar una raça autòctona que estava a punt de l'extinció.